Tens una neurona i no la tens al cap. Sí, he preguntat una copa a Lepsky, nens. He preguntat a Lepsky una altra cosa. Estàs aquí, a Polisard, crec. Perquè sempre aparec a Lepsky. Per què no vens a Porto Lissard? Si vinguessis a Porto Lissard, clar, sí, sí, si haguessis aterrat a Porto Lissard, vai, sorties a Porto Lissard. Hi vaig bé o vaig mal? Els tens bons. A veure... Què voleu fer, doncs? Corsera 30 metres i... El Silver no el veig. És d'estar a l'altre costat, crec. Ara que em giro. Hòstia, l'he de fer-ne. Esteu a... Doncs Silver, ets tu el que tens de venir a estar en costat. Vinga, ja pots començar a saltar. Ja agafaré la corda, sí. Espera, que... Voleu fer un jump? Per què? Mira, Corsair. Mira aquí a la finestra. Jo ho veig bé. Anem a veure les drogues, doncs. Que per cert, ja vau veure que en el d'això del mensual, que a Arcor hi haurà missions amb altres tipus de narcòtics. I es van veure inclús els paquets de narcòtics, que els van posar a la... Han vist que té negoci. Armadura pesada i armament pesat, no, ho següent, tio. Joder. Deu fer enemics? M'he equivocat d'engada. Sí, bueno, un dia vaig anar-me a treure una multa de tràfic a Carea i hi havia un cabron així disparant a tothom que entrava a Carea, saps? I hòstia, començo a disparar, començo a córrer, torço una cantonada, el tio em va seguint, torço una altra cantonada i dic, ja veuràs, prepara'm l'arma amb la cantonada i sí, sí, surt el tio, gira la cantonada, brrrr, li vaig buidar tot el carregador a la cara, tio. El vas matar? Sí, sí. Sí, sí, portes pijama, vas amb pijama, nen. Tio, però ja saps que si amb això saltes no tens propulsió ni res? Si saltes a l'espai? Estaves provocant la gent. Què voleu fer? Voleu anar a fer drogues o què voleu fer? Decidiu-vos, però tenim poca estona i en funció del que fem, agafem una nau o una altra. Vinga, Corsair, ràpid, decideix, vinga, ràpid, va, ja. Deixa'm mirar quanta gent hi ha al cert, no? A veure... Déu-n'hi-do. Està molt ple el cert aquest, eh? No, no. Jumptown fa res. 30 segons van dir que no estava segur i que et mantinguéssim a distància. No. No. Però podia ser divertit, això. Jo tinc un... Que no me'n recordo com es diu. És que m'estava mirant el... Ah, sí, jo també em vaig comprar dintre del joc el Ciclón, però tinc també el deslizador aquell, com es diu, el que venia amb la Black. No, no, no. Espera, deixa'm mirar la pantalla, espera. El Dragonfly. Mira'l. Jo tinc el... Quan el Silver comença a riure així, algú va malament. Ai, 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 ai. Comença molt intensa. Sí, anem a això d'una cursa de cotxes. On hi ha una cursa de cotxes? Com funciona això? El que hem d'agafar el cotxe. Trec la... Eh? Vull treure la... Com es diu? La Coni, no? Per agafar el cotxe com l'agafa, si no. Ni puta idea. No ho he fet mai. Agafa't una missió d'aquestes i jo t'acompanyo.
No, busca primero el coche. Racing. Vehículos de ruedas, venga. 46 segons queden per aquesta... No arriben. You fast, you deadly, you looking to make some serious grip, then I've got the race for you. Val, fem una cosa, senyors. Tothom al Delta 10, agafem la Connie. Traiem el cotxe, el carrer cotxe, el carreguem i anem a buscar una carrera d'aquestes. Vinga, ràpid, ràpid. Delta 10, que és el Delta 10. No, bueno. Com Delta 10, que és el Delta 10. Vinga, adeu. Què, què? A on és? Delta 10 no és més fàcil que... Vols que t'ho pinti? On està, espera, espera. Ja, bueno, jo vaig venir cap a... Leave no man behind. Però fem això que et dic. Anem primer a agafar el carricotxe. Quan el tinguem preparat ja hem d'agafar la primera missió que trobem, d'aquesta Star Racing. I t'hi vas de cap. On esteu ara? A Delta 10. L'hem quatre vegades, sí, aquesta manera de Déu. A veure, equip vehicle, aquí te pregunto, eh? Carrer cotxe, no? No és més ràpid el carrer cotxe. Ah. No, l'altre, el carrer cotxe, el... Però quants sí que van aquí dintre? En el cicló només hi caben... dos. Pues, hòstia, no, perquè a la meva nau podem fotre tranquil·lament dos ciclons segur, eh? Va, doncs porta-la també. Bueno, però... O igual arribem allà i hi ha un lloc per demanar els cotxes, saps el que vull dir? És que no ho sabem. T'has enlairat ja? No, però avisa'm quan surtis. Vale. Estic aquí... Has tancat la nau? No. Perquè estic aquí clicant al Use Elevator i no fa res. Espera, te l'obriré. Vols saltar ràpid? Vale, estic fora. No en tinc ni idea. Igual el traiem allà, tio, és que no... Bueno, de tota manera jo agafaré per si les mosques la Max. I allà a la Maxi caben mínim dos ciclones. Però pots entrar perquè la torreta aquella no deixava, eh? Sí, sí, entren perfecte. Inclús el de la metalladora entra perfecte. Val, t'esperem a Daimler, doncs. D02. Anem a Daimler a l'Arc. A l'Arc Mining. Ara estic aquí amb vosaltres ja. Jo? Sí, tinc un carricotxe. Tom, té carricotxe aquí. Carricotxegem. Que cony, no em deixa saltar. Jo mateix vaig amb la... Sí, sí, sí. On hem d'anar, Daimler, has dit? Sí, però no deixa agafar-lo. El Cronos em surt dues vegades en el... No, puc assegurar que no. El Cronos és molt Cronos.
El terra mil d'hidrofarc. No, anem a veure què passa. Igual ho pots agafar allà mateix. Vale, doncs anem allà, doncs. Salín, no estic. Vaig cap a Salín, digue'm. Tornarà a repetir, doncs. Sí, no ho veig ja. Vale, enlairant-me. Alright, look. I hate to do it, but I got a bunch of pilots who bail. So it looks like we're gonna have to race some other time. Això, Dragonfly, Nox, etc. Sí, però on? On? Espera, Luca Brunt. Arcor Mining 157 en lleva. Ui, hòstia, estan anant més voltes. Vinga, acceptar-nos. Jo tinc una Dragonfly. Jo també tinc una. I els altres podeu volar sentat a darrere. Exacte, de paquets. No, vinga. Va fer d'animadores, posar els pompons. No vaig vendre, no m'ho faig. Això em recordo d'un exercici que estava fent un dia, que ens feien portar un descadàver, va el company a sobre, i el dia el company que portava, i diu, saps que no porto calçotets, i el fill de la gran puta, i vaig quedar el primer de tots. Vaig fotre un sprinter, vamos. Vaig cap allà. Que fàstic. Va, espera que agafo la missió perquè així em sortia el punt. Pipopipopim. Ah, papa, com es diu? Racing. Crumble. Però l'escrumble és el que és a muerte, no? Entenc. La Coni amb... al costat que rebenti els competidors. Pues la... a les Dragonfly no és que tingui gaire bona d'allò, per... per patar els teus oponents. Està a 3 minuts d'aquí. Diuen que volen... he vist en el roadmap que volen posar-lo de... lo de la lloc, oi? De... no podeix parar en els... en els llocs de... com a l'arma. Vale, quin lloc és de Yela? Arcor Mining Area 105. Ah, també... cursos. Té. Té. Això passa sovint últimament. Aquest Quantum Twist, tio, em té negre, macho. Jo espero que ho solucionin aviat, perquè és una tocada d'ous bastant... Arcor Mining 157. Sí. Ai. Ai, captain. Segurament a Arcor Mínim podrem retirar les naus i córrer fins al punt de sortida de la carrera. Sí, és que el Mínim és sempre on es pot trobar naus. Sí, és un cristo, no? Treus la xorra. Collò, arribarem bastant apretadets, de temps. Molt apretadets de temps. Quan queda? Tinc un minut per arribar. Què dius?
al punt del treure... Saltaré de la nau, deixaré aquí en el corset que el pilot... Ara, ja ho veig. D'aquí. Hòstia. Queda tota pastilla, jo. Jo. Paguem les llums, traiem el tren d'aterratge... Ah, que bon. No? Tinc el tren allí. Frena, frena! Ja freno, ja. Va, has de posar el botabox. A mi és que ja m'han reconegut. Ui, el xat. Home, fallir de 45.000 desgraciats ja són bastant desgraciats, eh? Igual, però 45.000 desgraciats són 45.000. No arribem, eh, Cronos? Ja no arribo, almenys. 4 segons, 3... Ah, no arribo. 0. A més, el puto Tony s'ha fotut just al mig de la nata. Hem perdut, no? Ah, no, Bring Gravlev. Ah, vale, vale. 19 vale. Minuts per portar els vehicles al... Vale, vale, sí, encara al... tenim temps. Tenim temps. Si algú s'ha deixat un ciclone aquí tirat. Vale. Concert, queda't per la nau. Vas fent de... això. Exacte. A veure, un segon, deixo. Sí, algú havia carregat una torre de... una unitat de waste sobre aquest ciclone. Però funciona ja el que carregui o...? Sí, sí, el ciclone va carregat. Ara, no he vist mai. Tenim 15 minuts. Bueno, 18 per arribar al punt. Welcome to Robert Space Industries. Vale, enjoy the ride. System check. Trolls els pompons i animes. Cabron. No els fessis, no. Vaig amb algú, no sé. Sí, vols? Puges darrere meu. Eix. No, però necessitem l'altre nou que ens vingui a buscar si peta alguna... Jo tinc el PB01. Bueno, clar, en la... d'allò hi poden cabre dos, no? Sí, sí, sí. Vols pilotar tu o...? Un mira cap endavant i l'altre mira cap enrere. No, jo em refereixo a la... en la Coni. Caben dos, no? No sé, vols pujar tu o...? No, si vols pilotar t'ho deixo, eh? M'és igual. Aquí és aquest carricotxe d'aquí. No ho sé, ja hi era. El robem. Va, Tonero, puja't. A veure. Tinc l'experiència de rebentar-la sempre contra una pedra, per tant. Ja estàs? Ah, sí, ja hi som. Doncs vinga, anem cap a la sortida. A veure, aquest. Ei, que t'has mogut, espera. Vale, estava fent la foto. I s'ha pirat per fotos. Take off complete. Collision alert. Front. No és tan fàcil com sembla, això. Landing gear, ready. Nope. Collision alert. Low. Yep. Ja, el problema que et deixo és que no pots controlar gaire bé, és que res. Va. Suposo que ara el que donen és més control. Va. Pedruscos, això. Passat el Corsair o qui és el que va parlar? Eh?
I si només és per nosaltres dos. Molts amics competidors. És un NPC. Va, ja veig la bengala verda. Allà una mica lluny encara. Està aquí davant. Bé. Té els punts que fot això. Suposo que amb el nou sistema serà més... Bueno, ja estem. Hi ha un ursa. L'ursa és el... organitzador. L'organitzador de la carrera. Ni puta idea. M'adopto molt que hem de seguir. Té la torreta bugejada. Has vist on té la torreta? Com els dos corredors ja estem aquí, diu que començarà la carrera abans. Ja està. Ha començat ja, no? Cabron! No te creus. Ha començat ja, o què? Ha començat ja, doncs? Sembla, no? Get ready. Get set. Ha explotat, això. Vale. Vinga, el següent punt és cap allà. Tio, no disparis, cabrón! És una scramble race? Va, m'ho estaré bé. Som amics. Va, eh? Sorrero, treus la metralladora i freieix-lo, hòstia. Que no puc, que no es pot fer encara, això. Pitjor que el mosca, aquest tio. Va, que ens passa per l'esquerra. Esquerra, esquerra. Corri, calla, que el perdem. Oi. Piuuu. Cabron. Què cony? He volat pels aires per una pedra o algo, no sé. Estem molt lents. M'ha frenat de cop, a mi. Tio, però és que esteu volant, no esteu anant a ras de terra. És igual. Eh? No sé on està. Ja l'ha agafat. Passa que estem anant molt lents, Cronos. Jo crec que això corre més. Copta, copta, copta! T'has xocat. Ja ho sé que m'he xocat. Ja veig la bengala. De les 11. La bengala? Següent. Pedra. Pensava que anava a fer més mal això.
És per punts. Sí, hi ha 5 punts que has de guanyar. El primer que arriba a cada checkpoint guanya un punt. Aparentment. No sé, jo t'estic dient el que estic veient cada vegada que no ho he fet mai, això. Perquè estem a la zona d'armistici, suposo. Està protegit, això. L'únic que poden disparar som nosaltres. Fes captures. Lástima es que no estéis grabando. Ah, yo sé que estoy grabando. Aquí sería la hostia. ¿Qué dios? Es que estamos experimentando la Primera Guerra Mundial, que no veus. Yo he cambiado. No, he cambiado al principio. Si ho he editat. He posat Benny Hens i no sé què més. On surt això? Jo no ho veig. Ui, s'ha tornat boig. S'ha tornat boig això. Ei. S'ha tornat boig. No s'està fent voltes. Jo també. Estic donant voltes, jo també. No hi ha manera de controlar això, ara. Una mica ronyós, jo prefereixo el carricotxe. A veure, si funcionessin bé, estaria bé, però no funciona bé, per tant. Jo no veig les bengales, ja devem anar tan... Op, pedra. Quan toques una pedra, fa unes voltes, això. I know. El tu dinàmico. Per darrere. Collision alert, front. Collision alert, front. Collision alert, front. Collision alert, low. Si nosaltres anem ja... Podria ser, podria ser. No sé. Aquest últim l'heu guanyat vosaltres, crec. Volaria que el passatge anés amb una railgun allà patant totes les nostres des de darrere. Està superlluny. Puto cràter, tio. Ha menjat el cràter, ara? No ens hem menjat res. Hi ha un altre cràter. Oh, ens ha passat algú. Què us ha passat? Sí, perquè ell no té cràters en allà. Ha tingut la gran puta de no... Ah, no, és el Corsair. Winner is Mr. Ronin! I quan has guanyat? No ho sé. No m'ho he posat encara. 1.000. 1.000? 1.000 UX. A mi m'han donat 900. Tui. Per la carrera, no? Ah, perquè sóc el segon. Aquí dispara.
Silver està disparant. No, vosaltres no, estic disparant a ell. Ell m'ha disparat a mi i jo l'estic disparant a ell. Com si jo el guanyés, no? Perquè jo tinc un S1 i ell té el S4. Que ens porti el Corsair a la base. El Corsair, a terra. Pues té el seu puntillo, la veritat. Jo, cap a la meva nau. Ah, vale, vale. Cony, pues mira, la propera te la trec. Pues anem als cotxes. Vale, que ja sabem com funciona això. Tio, que se m'ha tornat boig a mi la moto ara. A veure, estabilitza. Ara estic. Són catxundes aquestes coses. Hem de veure el que passa que li falta que les entoctes. Sí, amb el nou sistema de vol, pots veure el vídeo? Sí. Prometen molt, eh? Perquè se suposa que funcionarà com una moto d'aigua. Igual. Legiran millor el terreny i reaccionaran com una moto d'aigua en un fluid. Landing complete. Estic arribant. Cruz està anant directament. Com dius? No, que dic que estàs anant directament. De fet, no estem gaire lluny. Que prefereixo el cotxe escòmode. Però jo vull anar al bar, a dutxar-me entre la nau... Vinga, va, obre la... Perdó, sí. That's the one light. No, estàs bé, estàs bé. Oli, l'ascensor, home. Pum. Estic, estic. Com ens veus? Va, has volat una mica per la pedra, però va, no passa res. Quilòmetres, està. Has provat si pots disparar un arma des d'aquí a darrere? No, no es pot encara, no ho han implementat. Teòricament està en el roadmap. Ui, espera. Ja hem arribat. Espera, no et ve. Espera. És que he apagat el motor i m'he recordat que no s'ha d'apagar el motor. Espera. Vale, vaig a sortir d'aquí perquè això matarà. No, no es porta bé. És igual, passa d'ell. Espera que pujo i tires endavant. Vale, foli. Nosaltres estem a dos, eh? Take off. Sí, sí, sí. T'ha marcat com a criminal? Ah, va, així era l'acostum. Landing gear raised. No puc pujar l'ascensor, que raro. Per cert, algú s'havia deixat abans la porta oberta quan ha baixat a... Jo no. Jo tampoc. No ho sé. Tanca la porta. Deixa't ser-hi d'obert. Què voleu fer? Ahir volia fer la carrera de cotxes, no? No, fer-la, a veure. Ara faré jo de cotxe escombri i tu pilotes. Uf, no crec que no hi tens. Per cert, tu tens un de carrer cotxe? Val, doncs participa tu. A on està aquesta carrera? Jo crec que és una mica tard, per posar... fer això ara. Bueno. A veure? Ai, trunyi, trunyi. Ah, m'he de dormir d'hora, tio, què vols fer-hi? És la mateixa, és la mateixa. I a Cox Sack have you destroyed my ship? Ja vols fer-la tu, pilotant, a Tonero? No, passo, és igual, aniré a deixar la nau a Porto Lissari. Cox Sack have you destroyed my beautiful medicine supply for La Boa? Au? No sé, no entenc el que posa. La Boa, suposo que és...
voltes i més voltes, voltes i més voltes. Què que dic, el Cronos? Doncs jo aparco a Porto Lissari i me'n vaig a clavar, tios. Sí, que estàs també agripat, no? Passem això, doncs. Que tampoc que hi hagi gent per jugar, per fer curses. Estan matant gent allà al Jamtown a BCB, eh? Diu, Cocksucker, que és xupapolles, me destruïste la... mi... per laboratori. Però és que la gent ho aprofita tot, saps? Van al laboratori i volen anar carregats de medicines. I amb una Black, un carregament de medicina, són 70 i pico mil palombos, tio. Joder. Si et destrueixen fa mal, saps el que vull dir? Però mal, nen rata, que te'ls treus i... Bueno, nen rata i no tant nen rata, aquí hi ha de tot, tio, és... Hi ha el Tony de turn. Poc. Perquè jo no faig... No faig farmeig. Encara? El que farmeja molt és el mosca. Bueno, ara mateix no, perquè no entra. Vale, l'airam-me. El que vulguis, jo em deixo portar. Home... Estem a gel, estem a Yela. No, no, perdona, on estem ara? A Sailing? Sí. A veure, jo perquè no porto la nau adequada, però si voleu fer alguna cosa, i alguna cosa positiu, aneu a Yela a rebentar pirates, tios. Allà al Jamtown. Vinga, va, anem-hi. Pilotes. Sí, que ho passant parlava de la convenció de Gènova i dic, eh? Quina convenció de Gènova? Cada cop es confon Ginebra amb Gènova. Joder. És un crac, aquest home. Joder, ja no veus aquella on repartien cerveses, tio, no? Vol ser alcalde. Mira. Però has de penjar el vídeo de la cursa, eh? Columna Durruti 90. Hola, hi ha algun espanyol? Aquest digue-li el... Arriba a Espanya. Arriba a Espanya. Columna de Ruti és comunista de collons. Sí, ja sé, eh? Sí, de fet. Igual, aquests... Exacte, viu a Cristo Rei i el critica de collons. No, però ara ja... Hòstia. Quins collons que té. Això sempre triomfa. Que t'insultarà, ja el veuràs. Tallant les venes, ja. Rojillo, ven pa' aquí. Piojo rojo.
se acabó. Es que fue la seva que... Bueno, algún español. Bottom drive is now on. Sí, sí, s'ha quedat, se li ha glaçat la sang a les venes, ja ni contesta, tio. S'ha desconnectat ja, jo crec. Pregunta-li, Gulmnadurruti, estàs en algun clan? Tu, Rojillo. Tu, Rojillo, estàs en algun clan? Vist el boig, pregunta-li, estàs en algun clan, Durruti? Espera, què diu? Vinga, que estàs, pregunta-li, Tomà, que tu ets el... Antonio Presente. Joder. Corsair, Corsair, pregunta-li, pregunta-li si estàs... Si, el Durruti, estàs en algun clan? Y aquí tenemos un clan que cuando salga, cuando nos dejen poner los skins, iremos todos con la bandera española y el aguilucho. Que sí, esa genial vio a aquel tío. Pues esta lluvia directa, que si no, aquí. Sí, sí, sí. Però et penses que són els colors blaus? Per la divisió, coi, per la divisió? El color enganxa, eh? Si no serien els colors rojos, no? Exacte. Sí, eh? Està allà en directe. Això ho estàs posant en directe? Sí, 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 i tant. I ho penso deixar, eh? Que tinc constància. Vinga. Que ho has d'avisar, coi? Hòstia. I el fatxilleu, també. Està manant a Jampton, se suposa. Que xulo que sóc. Vaig a mirar això que m'has dit, però crec que no, eh? Estic al directe en el mòbil, estava seguint el xat, perquè hi havia gent que comentava, i aquí posa Benny Hinge i més... Ah! Ah, bueno, però això és la descripció. És que és molt experimental, tio, què passa? No has experimentat mai o què? Ara ho canvio, és igual. És la descripció, és que la descripció aquesta no... Normalment no la canvio, la descripció, però l'altre dia vaig posar-ho. Bueno. Bueno, jo aprendré... Ara em prendré un frenador, tio, i cap al llit. Va, ja està tret. De què? Tu fas com el que feia jo amb un gos que tenia, que li he donat unes pastilles i li he de fer com una teixa de xocolata perquè fes. Les posava dintre de les fetes. De l'única forma que se fotés. Chaff selected. Que si no, no se les prenia, o sigui, ja... Al començament sí que ho vaig aconseguir, però després ja no... Ja sabia el que era i les tirava, el cabron. Era com un nen petit, les guardava dintre i just quan em girava, la tirava al terra. Era un cabron. Sí, sí. Tot això, sí.
Des de Grim Hex primer. Has d'anar al 4, no? I del 4 busca el plata, no? Cony, què et passa? Oh, en tinc un pix de 4 espectadors, no està malament. En compte, la gent que mira els vídeos en directe està... Mira, mira aquest vídeo que et passa, mira aquest vídeo que et passa, no? Aquest vídeo que et passa per privat. Per privat no, tio, però per dir que ho veurem tots. He deixat visualitzacions i el vídeo, o sigui que el directe... Espera, tio, està fàcil. Què és això? El teu motiu de cinta rosa de Pakistan. Ah, caga, ja. A veure, a més, que això, com vas gravar això amb el bandicam o què va dir? Això tan malament. Es veu perfecte com, sí, com ets un crim de guerra. I a més ho has tallat al moment que més t'interessa. L'únic que toca, quan es vas matant el Copas. Si haguessis posat un minut abans, hauries vist el motiu per què em mato. Ah, no. No hi ha cap motiu, les normes ho posen claríssimament. Per tant, sí, cinta rosa d'aquesta. Sí, sí, també posa clarament que no es pot fer bullying a la Xina. No, no posa això. Home, sí. És ofensiu, també. Vinga, no. Senyors, bona nit. Bona nit. Oi tant. Buddy disconnected from your channel. Els tenim la seva cinta rosa. I posar animacions a la gent per Zeus, tampoc cap. I què és per res? No. Sí. Està permès, de fet. No, encara està permès matar els companys. Mira, aquí tens el plàtan, sota. És de girar la nau. Sota, mira, aquí. Gira la nau. Gira la nau. És rol. És un rol. Rol, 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 rol. Va, ara. Ara, més, més. És rol, esquerra, esquerra, esquerra. Val, ara baixa. Pel planeta, aquí. I aquí tens el plàtan. Mira, a l'esquerra. El veus? És el plàtan? A l'esquerra? Mira, espera, em posaré davant a veure si ho veus. Mira, te l'assenyalo. Va allà! Joder! T'ha quedat clar? Però no el veies, tio? En sèrio? Però no el veus, el plàtan, tio? El plàtan no el veus, no? Ah, vale, vale. Que per un moment m'he quedat frustrat. I joder. Hosti, que pocs subscriptors que tens, eh? Sí, no, si tinc dos vídeos i un és el teu i està... Un subscriptor. No sé ni què conyes, de ser el Copas. Sí, però no el faig servir només per coses d'aquestes cutes. Tan cutes, això sembla que ho hagis gravat amb el mòbil, tio. Amb l'iPad, de fet. Ho he gravat amb l'iPad sobre el teu vídeo. Quantum Drive is now... No, has d'anar directament... No, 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 no! Has d'anar al plàtan directament i ja està. Ara, on has d'anar? Però no, quan? Quantum Drive is now off. Però no te'n recordes l'únic que està fent el plàtan a sobre, eh? Ja ho veig, ja. Vaig marxar allà una setmana, per culpa la dona, i vosaltres ja... entrem molt tard. Vaig estar una setmana sense entrar per culpa la dona, i vosaltres voleu deixar de jugar, per a mi. No, jo vaig venir amb el Cronus. Pues llavors és el... no tens excusa, si fa una setmana que... Mare meva... Mare meva... Per ser de missa. Quantum Drive is now off. Val, ara has de mirar el plàtan.
amb el plàtan. Ara tampoc, ara. Però com s'ha fet de nit tan ràpid? Estàs en el 4, segur? Tot el... l'oxi. Però sí, sembla que està baixant l'oxigen aquí dintre. T'ha quedat despressuritzat. Ara que m'ho vull aquí. No pot ser, tio. Ves en el llit i entra a veure si... allà. No, però crec que en el llit no perds. A prop has posat Shell Reshocket. Eh? Ah, és... és la missió de l'altre dia. Santa Fe Training. Què cony, Santa Fe Training? Però dels seus, dels... Vietnam. Això, això, dimecres 12. No té idea. No pot ser dimecres 12. T'he dit jo que si te'n vas al llit, és que el llit ho soluciona tot en aquesta vida. Està, està malament la data. Ja, tio, parla amb el Copas. Va ser 13. Li parla vostè amb el senyor Copas? Senyor Capitxueles? Pues el dimecres 13 de febrer, tio. Jo veig 12. A veure, Toni. L'altre que necessitarà ulleres. Mira, pues, la foto que posat. Dimecres, 13 de febrer, 22 hores, us has més Special Forces, però Vietnam. Però mira la foto que ha passat. Quina foto? En l'arma d'editors. Mm, vale, aquí sí. Pues, ah. Pues igual, el que portes és l'altre. Bueno, ho ha posat aquí. Ah, i el Trunyi. Ho heu posat clarament. El Trunyi. O sigui, ja hi ha un entrenament de Vietnam aquest dimecres. Ja en farem de tu, senyor... Lata. El Tien Jazz, què cony és això? Sí, però jo crec que això està antiquat, que no és... el que estan fent ara. No, no té cap sentit, perquè hauria de ser més gran quasi que Ulissa. Bé. Però això, no? I però la Vengadora era un quilòmetre i pico també, un quilòmetre i mig, crec. Què és això d'Apex Legends? No sé, tio. Que un dia a l'altre tothom està jugant això, no sé què coi és. Ni idea. Això no ho forni. No sé, exacte, no, no sé què colles. Pues que et dic que tothom juga, no sé què colla passa. Però tothom, tothom, tothom. Però qui és tothom? Aquí no hi jugo. La meitat de la gent de tots els discos i tots els d'allò on estic. Estan jugant això. Com es diu això? Apex Legends. Ah, és a Free to Play Battle Royale. No sé quantos. Una altra, vaja. Per Legendary Competitors, Battle for Glory, Frame of Fortune. The Fringes of the Frontiers, o sigui, literalment és el... un enrat de l'altre. Quin horror, tio. Perquè no paran de treure jocs d'aquests. Però això està molt bé. Tot el enrat van allà. Sí, i els dos rata també. Home, si jugues a aquestes coses, de ser enrata... crec que siguin esperit. Mira, els de Catcom ja estan jugant. Què deia? Estic mirant fotos de la gent que surt d'això del Google i tots surten amb el cabell pintat, tenyit de rosa o de color verd, i tots amb cranen ratat d'estil atonero. O sigui, són fotos de l'atonero. Com? Tots aquests que posen fotos del... Agent Apex Legends, com es digui això?
Que s'assemblen a tu. Com que s'assemblen a mi, si tu m'has vist? I tant, si tinc la teva foto i tot. Sí. Sí, sí, sí. Una foto meva amb pijama i una gorra. I? Pues que no... No preguntis més. Ahí la dejo. Vaig provar, estava provant la webcam, al final la vaig passar a posar-la, però... I en aquell precís instant... Això està sonant molt malament ara, eh? Donar-li més context. Estava en un stream públic, pensant per aquí, sí, no és que em estigués fent una webcam per mi. No, ho vaig fer per fer la prova, però en aquell precís moment el Copper va fotre la teva foto i apa. I adéu. Com ha de ser. Sí, sí. Sí, se li va posar la càmera de la webcam a sota. I el cop es va capturar la pantalla i si el tenim la seva foto. Li podem fer xantatge. Sí, però no surto malament tampoc, vull dir. Tampoc... Ah, surts tu, tio, vull dir. Amb el lleig que ets tu ja és suficient. No, la veritat em faria cosa que diguessis alguna altra cosa. No. Ja sé que vols que et tiri els trastos, però no. Llavors ja estem bé, de moment. I això t'ho deixo pel Compas i tu, que us feu bo. Les vostres parranades. Vosaltres sou rarets. Soc molt tradicional, tinc la meva dona, no... Els experiments d'aquests xungos que feu vosaltres, no... Ethereum també, sí. Ethereum. Sí, ja t'ho he dit. És que no em feu cas. Que ningú em fa cas a mi, ja no ho entenc. Que d'aquí a poc haurem de fer canvi i haurem d'anar jo al llit perquè se m'està baixant també. Estic quasi a la meitat. El que passa és que ara mateix no ets reguis, ets tot negre. Et surten textos. Ho he sentit, ho he sentit. Això ho hem d'arreglar també, perquè això és un desastre. De fet, volen posar el ship on ship per a finals d'any. Han posat en el roadmap. I ara se suposa que podries tenir el de la Connie, per exemple. Tot i que potser es refereixen al de la... El de la càrrec que simplement és d'aterrar un a dintre. Veurem. La càrrec serà una passada, sobretot al balcó, ja et dic. Posarem allà a menjar crispetes al balcó. A més m'he fixat que si no m'equivoco els passeixos laterals tenen finestres gegants. També pot ser una passada... Pots mirar els exteriors des dels dos costats, des de la finestra. Això pot ser molt xulo. A més que m'agraden molt això les finestres de dintre les naus. Pot donar. Però en la càrrec les han posat en els llocs on hi ha passadissos. Si vol dir que és pla el que hi ha dintre, no hem de carregar res. Suposo que ja ho hem pensat d'aquesta manera, perquè això en les altres naus tenia el problema que si la feies massa gran, podies veure l'interior. Has vist el ridícul que han fet avui els fatxes a Madrid? Sí, és el que hem comentat abans.
ridículas trepitos. Ahí tú ni que no te escoltas. Yeah, espera. Landing gear deployed. Sí, yo fan for to yo, yo creo. Es que es eso, ok, llavors pots aprofitar. Landing gear raised. Estan perdent l'alçada? Ah, no. No sé què està passant. Algú va raro. Estan perdent l'alçada? No, ara ja està, ara estem guanyant, vale. Coses meves. Hauríem d'estar ja per aquí. Gèneres? I com que és de nit, he entrat una mica a la bèstia, sense referències. Però diria que hem d'estar més o menys en aquesta zona. Ah, ja, no, ha de ser allà. Que no vull anar més ràpid per si de cas. El tio que al Twitter posa càncer de colon detectado. Why not? Hi ha molt més rato pel món. Hòstia, plaça Catalunya, nen. Plaça Catalunya. Quatre gats contats. Sí, però mira la foto. Hi ha quatre, realment, perquè és que si estan tots a Madrid. No són ni les notícies, la foto aquesta que dius. No són ni les notícies, la foto aquesta que diu el Tony. No, l'ha passat un de... L'has posat. Aquest fil de Twitter. Què tal, company? Jo encara no ho veig, on t'ho has posat? Aquí baix. Us volen al Discord, home? Digues un home. Ja ens hem passat de llarg? Cada nit em costa molt trobar el Jonta. Però hauria d'estar aquí, perquè he marcat l'últim punt d'aquells, sí. Ah, què volies? El bo és que si mires a l'ABC i tots aquests surt, oh, 50.000 persones, milions de persones, l'hòstia, vamos. I mira tota la premsa internacional i tota l'ultradreta reuneix a quatre gats allà. Ja s'ha acabat. Estàvem fent entrevistes, això m'ha fet molta gràcia, crec que era el New York Times. Estàvem fent entrevistes, la gent que estava allà i tots tenien més de 70 anys. Ara d'acabar. Cunyi. Sí, tota la gent de... que donava suport al règim. No hi havia ni joves allò que dius, trist, trist. Joves. És el que li ha guanyat a la cinta rosa en el Tunyi. Perquè és un nen rata. Mira el directe meu i veus la veritat. És un nen rata, el Tunyi. Allà està el motiu. A més, sap que no està permès, per tant. Tampoc està permès fer bullying als altres. Sí, i a més no es va fer bullying en aquell moment. Home, sí. Tu vas posar amb l'animació, el cop es va dedicar a... Tunyi, a veure, ja saps que no tens excusa i saps que està prohibit, per tant, saps que guanyaràs la cinta rosa, punt. No.
A més, ara tenim proves, per tant no tens cap excusa. Jo, fes, jo te... tinc proves dels motius. Te la posarem avui a la cinta rosa. Jo. era jo el que em vaig tirar al terra. I què fots, tio? És el Tunya que li està sortint cada cop el nen rata que porta dins. Sí. I està creixent. Sí, sí. Ara ja està fent a... la competició, a veure fins a quin punt de nen rata pot arribar. Ara ja està a nivell campió de Fortnite. Segur. Ai. A trobar Jampton de nit. Ha costat el plàtan. Estem pràcticament a sobre de Jampton, on està. Vas que és molt difícil trobar la puta muntanya si no es veu res. Ja. Estic esperant a veure si surt una mica el sol, que està arribant. Fixa't si està costant cada cop més. Poc a poc. Li falta que la poleixin bastant més. Però ha estat divertit, eh? O sigui, es podia fer. Bueno, no, es veia prou bé, eh? Vull dir, no... Tot i que fer la competició no és... No ho he vist malament. Jo l'únic que li he trobat a faltar és que hi hagi una opció d'observador, o sigui, que puguis entrenar d'allà de turista. Sí, perquè tu mai saps qui ets on t'estan els objectius, això. Perquè si podries tenir la referència que tenim nosaltres. Vaig a mirar si un conegut m'heu anat això de Plaça Catalunya. Tinc un conegut que és més fatxa que les pedres. Ah, de fet tinc un conegut que té Hitler tatuat, no? Partint d'aquesta... De fet, aquest col·lega que et dic que és de Vox, tinc una foto seva vestit de Hitler. Només dir això. De què has dit? Disfressar-se de? Ah, però si és, no té res a veure, perquè si és molt més general i molt més d'això. Allà ho va fer NSS en una recreació històrica, m'hi vestiria fins i tot jo, però... Mira, tinc un col·legi, això, que t'he tatuat a Hitler des del genoll fins a la cintura. Literalment, així tota la cama. I sí, t'imagina't que... Imagina't, ets una dona, has lligat amb ell, li tires els pantalons i trobes un Hitler allà molt de gegant, tio.
I aquest és de Mataró, per cert. Amic del Tuny. Rei del Tuny. Qui? El tio aquest que té Hitler tot a la cama. Ets bait, de fet l'enviaré a casa teva a buscar-te. Sí. Tranquil. Medeix 2 metres i està sapat. Molt bé. I va rapat també. Feia de segureta de... les discoteques del port de Mataró. Tens algun detall més? El club o... I no, el nivell 2, vols dir, no sé, que no sé què... Digue'm tipus de discoteca. Però quin tipus de discoteca era? D'ambient? Vols dir ambient? Ah, ni idea. Això sí que no... Això el Tuny. Tuny, a veure. Discoteques gais a Mataró. Tuny? Què? Que ens diguis discoteques gais de Mataró. Ah, no ho sé, busco algú. Però si ets tu el que coneixes, troll de la cosa aquesta, home. Sí, això és el que tu penses. Ai, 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 Tuny, Tuny. Engines are off. Què cony? No, acabem de perdre els escuts i els motors. Què cony ha passat aquí? Posa't tu de pilot. Ani. Ani. Vaig entrar a la pressa del dit a veure si recupero l'origen. He posat que tot estava baix, que havien baixat els escuts i tot. Com si algú ens hagués fet un... Ah, doncs a mi se m'ha patat tot. I he començat a... A tot funciona, no? Des d'aquest costell i jo... El faig aquest... El problema d'aquest era el seu pare, que el seu pare era franquista, collons. Va sortir a lent. No, en aquest cas va ser... Perquè el paio no és mal nano, el que passa que és això que té. I la cosa aquesta que ell tampoc era racista ni coses d'aquestes, perquè si de fet sortia amb sudaques i de tot. Però, no sé, li ha canviat la... no sé. Ja et dic, en aquest cas aquest el feia pena per això, perquè no és molt nano, simplement que se li... Sí que bueno, si t'hi poses a pensar també, Hitler era moreno i amb ulls marrons. El Himmler era xinat. O sigui, tenia família xina, asiàtica. I després també els altres de... O sigui, de tots els capatassos nazis, de fet que aris, allò de... Ulls rossos i tot això, no, cap d'ells, eh? L'únic era el Heydrich. No, el Gring tampoc. Que tinguin una bola de cebo... moreno.
No, el Gering no. No, no. Era moreno. O sea, el cabello marrón. Sí. I tant. Sí, passaré fotos si vols després. L'únic que era ros i d'això era el Heydrich. Era el de les SD. Sí, a Praga. Carnissa de Praga. Sí, de fet tots, tots ho veuen, no? Si realment de... Ari n'hi havia cap a la... Sí. Però també era moreno i... I més de faccions que podia passar quasi per sud-americà. Jo que et dic que el Himmler era asiàtic, o sigui, si només la cara veus clarament que és asiàtic. Hòstia, el Wellrod s'ha passat avui pel xat de... del curs. Sí, però si ja l'has respost. Sí, sí, vull dir... No, no facis cas, el tuny que tu n'hi neix. No, que tenim un xat del Discord de... pel curs de tirador. Per quedar els dies i tot això. I havíem quedat per, a, bueno, per fer el curs avui. I tot just avui es passa a mirar el xat. Ja el farem diumenge que ve, si tot va bé. Ja ho posaré en l'assistència al fòrum, així. Bueno, l'assistència no en el fòrum. El tema de cursos ho posem a l'acadèmia, no? O... Sí, no? No posem assistència, no? No, no, posem a... Tot el relacionat amb els cursos hauria de ser allà. De fet, tot el que has dit més d'aquestes dues hores i això també hauria de ser allà. Sí, no, a veure, el grup aquest és per quedar amb vosaltres un quadre un dia. Quan sàpiga aquest dia, doncs, ho posaré a l'acadèmia. Perquè si algú més vol venir de... d'Ullet. Què, com ho tens, senyor? Va, clar, caic. Doncs no ha pujat, l'oxigen. Segueixo amb l'oxigen baix. Però res, vaig tancant jo ja. Caca. Han posat el cos aquí. Caca. I com se sent això de portar la cinta rosa? Què? Com se sent això de portar la cinta rosa? Ah, no ho sé. Perfecte. Ja ho veig, t'has aterrat en algun lloc aquí al mig de... No. No. Si el Copas és vago, eh? Fa una missió al Wotan del DCS, que és per F-18s i Mirage. Bueno, i Harriers. I el Copas li demà que posi un F-15 d'aquests que no té el mapa de vol avançar. Senyor Crosser, vols que el porti jo? Bueno, vinga. Desconnecto ja. Bona nit. Bona nit. Buddy disconnected from your channel. És que no entenc què ha passat, ha començat i s'ha apagat tot el sistema. És que... Però estàs segur que has... Espera't. Et a sota el... I et posen el tanc, sud. Vaig a fer això, vaig a aixecar-me. Si no ho veig clar, tornarem a portar-li cert i ja està.
paralizada. Les dues. A més, avui no he dormit gaire, per tant, estic mig sol. No, vaig estar amb la dona fent un cos de feina. Ja m'agradaria la gerenta finlandesa. No, de fet no, perquè la gerenta finlandesa vol dir fotre's en una sala, en un sofà, seure i veure. No, no, seure no, hem d'això i veure fins a caure tot el terra. Això. No, és lo meu. Nah. No és el meu. No és lo meu, no és lo meu, m'avorreix. Ah, no, jo el problema no és el programa, sinó simplement que no m'avorreix estar quiet bevent. No, el problema és que aquí no parlen, aquí només seuen, beuen i comencen a veure, però una burrada. I a mi per fer això m'avorreix moltíssim. Tinc més de fer petar la xerrada, no sé, o de... anar a un partit, si vols, encara que sigui, o... que sorgeixi, però no. Perquè està petat, això. No funciona bé. Joder, amb un jump down. You and your gang will die. T'ha traumat, ja. T'ha tallat les venes. El que passa és que era missió copes, o sigui... no, mig feta, no, no estava currat... està llàstima perquè quan, ell quan vol s'ho pot currar bastant, però no, no li... no. I la idea no era dolenta, de la missió. Jo la vaig veure, la idea, jo crec que com a conceptualment era bona. Per això que et dic que no. No t'ho curres mínimament... per un xurro. S'ha posat granades que ens mataven a nosaltres mateixos... bé, es pot fer, realment. Sí, algunes dificultats, però no, però es pot fer, ja dic. Hi havia raids també, vull dir, que és el que nosaltres fem. Sí, penso... i el problema és el de sempre, que com que no s'ocorre, doncs llavors passa aquí. I no prova les missions, no fa res, ahí estan tots sols perquè ens va posar que fèiem espai al costat de l'artilleria. Què cony ha passat? S'ha apagat la nau una altra vegada? S'ha apagat. Em poso que estem obstructing la indigueria. Bé, bé, m'estic sortint. Que estem donant... és que estem caient, no? Com si no tingués gravetat, això.
sé què cony ha passat, però quan he baixat, és com si s'apagués la nau de cop. Com ha passat abans? Sí, no ho sé, tio. Primer cop que em pas. Bueno, no, avui ja m'ha passat unes quantes vegades. Com abans s'han apagat tots els motors, tot. Les llums, etc. Val, me l'han tornat a donar el mateix d'abans. A veure si ara funciona. Automated. Quanta pasta? Landing complete. 1000? Engines are off. Weapons system is off. I l'altra vegada d'arribar a tenir un millor, crec. Exponencialment, si ho vas anar fent, uns quants viatges i... Ale. Welcome to Port Research. Ale, la deixaré aquí. Entro dintre i ja apago. Però estan... A veure... La gent que és molt gamba. Ho haig de fer... Ja t'ho puc fer, això. Ja tinc que gastar i tot. Ara diu que podràs parlar més i podràs fer més coses. Bueno, ara. A la... no sé com, quina. No em deixa gravar la... Ja, pues no em deixen posar els medipens ni els oxigen. Un altre planeta. He de fer una missió d'aquelles que he vist. Doncs no em deixa posar les coses equipades a anar. És molt raro. O sigui, ho selecciono. Això l'ha al botó de guardar. Però no. Change pending. Vaig tancar. Ja m'he dormit gaire. I això... Pensa 4 captures del que he fet avui abans, el Benny Hench. I ara... Vinga, senyor, molt bona nit i a veure si vens aquesta setmana a l'arma. Et trobem a faltar. Vinga, bona nit. Buddy disconnected from your channel.